I el jutjat de vigilància penitenciària número 1 de Valladolid autoritza el permís de 4 dies que la Junta de Tractament de la presó de Brieva ja havia concedit a Iñaki Urdangarín. La Fiscalia no s'ha posat aquesta concessió en considerar que Urdangarín, classificat en segon grau, compleix amb els requisits legals per tenir el seu primer permís ordinari, un pic complerta una quarta part de la seva condemna. Des del mes de setembre, el cunyat del rei pot sortir de la presó 2 dies a la setmana per poder fer feines de voluntariat. I ara el magistrat té pendent resoldre la sol·licitud d'ampliar de 2 a 3 dies aquestes sortides autoritzades.